Com dèiem, el cap de setmana ha estat ple de festes a diversos pobles de la Garrotxa. A Castellfollit de la Roca han gaudit de la Festa de la Germandat amb diversos actes per tots els públics. Un dels que va comptar amb més participació va ser la Cercavila dels Gegants i la Diada de Castellera al Mirador del Cingle, que va comptar amb la presència de tres colles, els Xerrics d'Olot, els Carallots de Sant Vicenç dels Horts i els Bailets de l'Empordà de Castelló d'Empúries. És la segona vegada que el municipi viu una jornada d'aquestes característiques en els darrers anys.